Bona tarda a tots i totes. Agrair que esteu aquí avui. Això significa que d'alguna manera estem donant èxit al que feu dia a dia per la tarda les diferents activitats. Ara començarem prèviament amb un vídeo i posteriorment explicaré com podem utilitzar aquesta nova versió del Community, i m'agradaria sobretot acabar, abans de que donar pas a Xesco, focalitzant dos idees que per mi són molt importants, ja que jo vinc del món de l'esport també, i que crec que és important, pues, o em sembla interessant poder explicar-la avui aquí. Des de l'Institut Barcelona Esports, de l'Ajuntament de Barcelona i el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, seguim apostant de manera decidida per la qualitat de l'oferta esportiva en edat escolar de la ciutat i per buscar també eines que facilitin la feina a les entitats homologades. Un dels aspectes claus en aquesta línia de treball és la formació del personal tècnic que està al capdavant de les activitats. Ja fa alguns cursos que vam posar a disposició dels tècnics i les tècniques una aplicació anomenada Esport al Dia. L'aplicació serveix per preparar les sessions d'entrenament i per donar resposta a la resta de necessitats del dia a dia de les activitats esportives, així com per mantenir un canal de permanent comunicació obert entre l'administració i les entitats i coordinadors i tècnics, responsables, en definitiva, de tutelar la formació en l'àmbit esportiu dels nens, les nenes i els joves. Ja portem un cert temps d'experiència amb l'Esport al Dia i de ben segur tots i totes vosaltres, tots i tots els tècnics, han tingut oportunitat de treballar-hi. Ara, i com a novetat, s'estrena una nova secció dins d'aquest entorn virtual. L'anomenem el Community. La finalitat del Community, o si més no, la seva vocació, és crear un entorn on poder compartir coneixement entre tots els agents implicats en l'esport en edat escolar de les entitats de Barcelona. Un entorn que faciliti la feina i serveixi per poder sumar en l'objectiu d'augmentar la qualitat de l'esport de la ciutat. Es posa en funcionament un espai on presentar, compartir i accedir a tota mena de tasques i de coneixements en la planificació de les sessions de pràctica esportiva i, d'aquesta manera, poder generar una xarxa de recursos que transversalment potenciïn de manera exponencial les opcions de treballar amb els esportistes dia a dia. Una veritable comunitat. Expliquem tot seguit, punt per punt i de manera breu i clara, les passes necessàries per poder gaudir d'aquesta comunitat. 1. Accediu amb les credencials de la vostra entitat o com a personal tècnic a l'APP Esport al Dia. 2. En el menú principal, trieu l'apartat de Tasques. 3. Aquí dins podreu pujar la vostra tasca o exercici esportiu classificant-lo de la manera corresponent. 4. Una vegada hagueu creat i desat una nova activitat o tasca, cliqueu al botó de Compartir amb la comunitat per donar-la a conèixer a la resta de tècnics i tècniques. 5. Enhorabona, ja sou membres de la comunitat i podeu accedir a aquest apartat. Cal que tingueu en compte que per poder visualitzar contingut compartit per altres entitats o per personal tècnic, prèviament cal que compartiu una tasca vostra, una tasca pròpia de la mateixa modalitat esportiva. Això està pensat per un intercanvi profitós per a tots i totes. 6. A dins l'apartat de comunitat podeu filtrar la cerca per modalitat esportiva, per persona creadora de la tasca, per nom, per objectius, etc, etc. 7. En aquest ampli ventall d'opcions compartides podreu triar o marcar les tasques que més us agradin o fins i tot desar-les com a preferides. Podeu emmagatzemar les activitats que vulgueu i clonar-les per adaptar-les a la realitat del vostre grup. 8. Per últim, recordeu que també li podeu donar likes a les tasques. Aquest botó de M'agrada permetrà posicionar les activitats, és a dir, podreu visualitzar les tasques més puntuades pel conjunt dels tècnics i les tècniques de tota la comunitat.
Com veieu, us presentem una eina que estem convençuts serà molt útil i pràctica pel dia a dia dels i les tècniques de les diferents entitats esportives de Barcelona. Proposem i obrim les portes a la creació d'una veritable comunitat de tècniques, d'entrenadores, de coordinadors, de persones, en definitiva, que centren el seu interès i el seu treball en la difusió de l'activitat física i l'esport entre els joves de la ciutat. Tu també pots participar i sumar la teva experiència i coneixement a tot plegat. Fes xarxa des de l'esport. Bueno, vist el vídeo presentatiu, bueno, que representa el que és la nova actualització de la versió d'Esport al Dia, l'aplicació, segurament que més d'un i d'una ara estaria pensant, ostres, estem a l'Instagram, estem al Facebook, no? Crec que al final, justament, estem acostumats a consumir informació, no? I millorar amb aquest consum d'informació. Llavors, una miqueta el que volia representar o el que volíem aconseguir amb aquesta nova actualització de l'aplicació és sobretot canviar aquest uf, no? Que és molt present en el nostre dia a dia, no? Al final estem acostumats a gestionar incidències, de donar cobertura a les famílies, però moltes vegades no ens hem d'oblidar on estem i cap on volem anar, i és que volem donar qualitat real als participants. Estem per això, no? És el nostre objectiu final. Llavors, el que busquem amb això és facilitar aquest aprenentatge, facilitar aquest accés a l'aprenentatge i generar, sobretot, dubtes a el que estem fent, sí? Sense necessitat de moure'ns, facilitar, no, aquesta informació a casa nostra. Llavors, per tancar una miqueta aquest punt de la comunitat, volia comentar tres aspectes. El primer, què és la comunitat, tot i que estem parlant, no? Community, què és el community i a qui va dirigit. D'altra banda, quin és l'objectiu que volem aconseguir i quines són les funcionalitats que d'alguna manera ja hem vist en el vídeo però que m'agradaria ressaltar, sí? El primer de tot, què és i a qui va dirigit? Pues, bueno, bàsicament és un espai social d'interacció. Cadascú pot visualitzar, ja he donat alguna plataforma que utilitzem avui en dia, com pot ser Instagram o Facebook, i estem acostumats a interactuar, no? A donar likes, a visualitzar, i estem, justament aquest dematí m'he posat a Google, no? I he posat quines són les estadístiques d'aquestes xarxes socials, no? Quant de temps estem allà presents, i realment hi ha dades que tenen molta importància, no? Com el temps que hi dediquem, no? No sé si algun de vosaltres que està aquí rep un report, no? Setmanal, on ens diu la quantitat d'hores que estem allà, no? Connectats al telèfon, però realment és sorprenent perquè al final hi ha una mitja de 30 minuts allà en una xarxa social, milers d'usuaris que estan utilitzant això d'alguna manera, i un 18% de 1.000 milions d'usuaris utilitzen aquestes eines per millorar el coneixement, per arribar a informació, per nova informació. Llavors, això el que busca bàsicament és això, no? fer arribar altres metodologies, altres maneres de pensar en format exercici, tangible, a aquestes persones que esteu en el dia a dia en les vostres entitats. Llavors, aquesta seria una miqueta l'objectiu que volem aconseguir, que és donar als tècnics, democratitzar aquest coneixement, sí? Donar accés. Al final, moltes vegades per poder millorar la nostra versió, i ara això segurament li donarà una miqueta més de llum al concepte Xesco, no? el millorar la nostra versió, a vegades ens costa diners, i d'alguna manera el que volem nosaltres amb això és facilitar-ho, democratitzar, sí? Que tothom tingui accés. I per altra banda, oferir un entorn d'interacció, de coneixement, sí? També he buscat a la Google aquest matí i posava per què compartim coses, no? Per què compartim?
i molt, molts estudis parlaven d'un ego personal, de fer arribar com em sento en aquell moment, de transmetre informació que crec que és important per a altres persones que puguin tenir accés, sí? Llavors, aquest espai en format esportiu intenta complir aquest gran objectiu. Per últim, el tercer punt, quines són les funcionalitats que té aquesta aplicació o aquesta actualització, aquest upgrade dintre d'Esport al Dia. Bàsicament, parlem de 5 aspectes que són importants i que hem vist al vídeo, però bueno, ho detallaré una miqueta. Sí? La primera, creació d'exercicis per modalitat. Vale? Fins ara fèiem exercicis i eren, pues, bueno, per totes les modalitats esportives. Ara es pot filtrar i es podrà visualitzar exercicis per la nostra modalitat. Sí? Jo soc tècnic o tècnica de tir amb arc i vull veure coneixement de tir amb arc. Sí? Compartir contingut amb la comunitat. Sí? És aquesta opció d'aquí, on cada vegada que jo com a usuari generi un nou exercici, un nou coneixement, podré donar-li aquesta opció per poder fer visible i compartir aquest concepte amb altres persones. Sí? Al final, ara comentaré 2 idees que per a mi són importants, però bueno, ens quedem amb aquest concepte. Marcat com a favorit, que ja ho hem vist, que seria aquesta opció d'aquí. Quantes vegades quan estem a Instagram veiem una recepta, una muntanya que ens agrada, un paisatge, no? I diem, ei, esto pa mi. No? Per què? Perquè potser m'interessa anar, perquè m'interessa reproduir-ho. Sí? Llavors, aquest concepte ens facilitarà que en un moment donat, quan jo com a tècnic o com a coordinador vulgui realitzar això o millorar-ho, podré anar a l'apartat de preferits i poder reutilitzar aquest concepte que altra persona ha volgut compartir amb nosaltres. Rebre m'agrades és un concepte, pues, que d'alguna manera és premiar, no? Aquestes persones, tothom, quan pengem alguna cosa ens agrada anar actualitzant, no? A veure, 30, 45 likes, jo a vegades tenia 10, diguem, això l'hem de treure perquè no té massa importància per la resta, però bueno, és un concepte que ens ajuda també a posicionar, no?, el coneixement. Sí? I per altra banda, cercar el contingut, que cercar el contingut és el que hem vist aquí, que ens ajudarà sobretot, pues, a buscar informació que necessito en aquell moment. Sí? Justament, moltes vegades vaig a centres esportius a donar formació de metodologia, d'utilització d'eines, sí? I sempre m'agrada anar una hora abans, no? Una hora abans a l'entitat esportiva. I normalment el que faig és seure a la grada i escoltar i veure, no? I moltes vegades em dono compte de que tècnics o tècniques, pues, estan a Google buscant informació, no? Exercicis de no sé què, no? O comentant, pues, què millor que generar un espai controlat, amb informació ben organitzada, amb continguts, amb objectius, amb correccions, no? Que ens pugui facilitar, pues, als coordinadors sobretot i coordinadores, no? O els que gestionen les entitats, que els nostres tècnics de manera indirecta puguin tenir coneixement o que puguin tenir accés al coneixement. Abans de tancar aquest aspecte, volia comentar, aprofitant, sí, i paro ja de xerrar, perquè si no continuaria, i Xesco està aquí, 2 idees molt importants per mi. La primera seria la transformació de l'aprenentatge. Sí? Al final, tot això que estem fent, o que estem amb molta il·lusió, realment, perquè a vegades, i jo entenc que tenim molta feina al nostre dia a dia, justament ara estava parlant amb una companya que va estar a la formació l'any passat, Sònia, on està Sònia? Aquí, bé. Al final ho fem amb il·lusió, amb ganes, no? Transformar l'aprenentatge. I és que normalment estem acostumats, com a experts, sí, cadascú de vosaltres, a les vostres entitats,
a formar o a ensenyar allò que ja sabem, que som conscients. Però moltes vegades no sabem ensenyar o explicar allò que no sabem. Sí? Sembla una cosa com molt, molt fàcil d'entendre, no? Però que és molt difícil també d'aplicar. Només sabem ensenyar i explicar allò que sabem. Llavors, d'alguna manera, aquí el que ens generarà és aprendre sobre el desconeixement. Sí? Canviar la nostra mirada, enfocar-nos. Per millorar, torno a un altre cop a agafar la idea de Xesco, de millorar la nostra versió. Sí? I el segon seria compartir com a mecanisme de canvi de capacitats. I això vol dir que si no hi ha alguna cosa que estimuli a què hem d'aprendre, no aprenem. No aprenem. Aquest espai intentarà buscar això, sí? Donar eines, donar accions que d'alguna manera ens ajudi a millorar la nostra manera de fer, el nostre coneixement, les nostres capacitats. Llavors, sou el canvi, sereu el canvi, d'alguna manera. Gràcies.